vesprada a totes i a tots. Anem a procedir a presentar el segon trofeu de raspall Ciutat de Daimús. No digueu poble, que això és massa gran. Organitza el Club de Pilota de Daimús, patrocina l'Ajuntament de Daimús i col·laboren el col·lectiu de pilota de la Safor, Fruites Ismael, Autosueden Volvo, Gun Garden, Residencia Sant Carles, Mecànic de Ador, Fusteria Mira, Germans Fuster, Hortolà Show Produccions, Tenda Limón, Melchor Mañó SL, Bar Montparnàs, Bon Menjar i Finca Collado. Mireu quin equip més gran. Gràcies a tots els que he llegit ho podem fer. Ara li passe la paraula al senyor alcalde. Bona vesprada a totes i a tots. Dóna gust veure el Saló de Plens aixina de ple. Segon trofeu de pilota raspall de Daimús. Com a alcalde d'aquesta meravellosa ciutat, vols dir-li, Sauret, d'aquesta localitat, és un plaer donar-vos la benvinguda en aquest esdeveniment tan especial. Vull destacar la importància de la voluntat del treball de Galant, de Sauret Galleta i de tots els que ens acompanyen. I per descomptat de cadascun dels jugadors, dels menudets i dels majors que estan per allà, que sense ells no seria possible. La nostra dedicació i esforços són fonamentals per a l'èxit d'aquest torneig i per al desenvolupament de la pilota raspall al nostre poble i al nostre país. A més, em plau informar-vos que el carrer lluirà ben pintat i reparat, i preparat, més que reparat, per rebre a tots els participants i espectadors. Volem que gaudiu d'aquestes partides en un entorn acollidor i adequat per a la pràctica del nostre esport. Li passo la paraula a Galant. Bé, jo voldria presentar-vos el que serà ja el segon trofeu Festes del Poble de Daimús, que enguany hem volgut donar-li que siguin els protagonistes la gent local de Daimús, perquè enguany, com sabreu, hem fet 2 escoles de pilota, ja estava l'extraescolar al col·legi Rafael Noguera, amb més de 40 xiquets enguany, més la municipal, de xiquets també que venen al col·legi, més la sènior, total són uns 70 alumnes que durant tota la setmana juguem a pilota en Daimús, i això és molt important gràcies a la col·laboració i el suport de l'Ajuntament, que no seria possible. I a raïs d'això farem 2 trofeus, un infantil i un altre d'aficionats. Tot això començarem demà, dia 14, amb el trofeu infantil, on hem fet equips de xicons, dels alumnes on jugarà Mateo, Joel, Álvaro Escrivá i Dani contra Izan Mendoza, Alejandro, Izan Becerra, Álvaro Domínguez i Ángel. Després passarem a la primera semifinal del trofeu d'aficionats, on jugarà Oliver, Juanjo i Juanín front a Pablo, Borja i Guillermo. Després passarem al diumenge, on començarem també en els més minuts, que jugaran la segona semifinal del trofeu infantil, on Llorenç, Marc, Gorka, Darío i Tano s'enfrontaran a Nacho, Eric, Joan i David. I ja passarem també al que serà la segona semifinal del trofeu d'aficionats, on la segona semifinal jugarà Robert, Álvaro i Carles, front a Javi, Palau i Fran. El dissabte, dia 22, on serà la gran final dels dos trofeus. Però molt important que començarem amb una partida femenina de xiques, on jugaran alumnes de l'escola de Daimús, entre elles Carla també, i alumnes de l'escola d'Oliva. Crec que és una partida que ja és la 4ª edició que es faci en Daimús i té molt d'èxit. I ja després farem la final del trofeu infantil i acabarem ja aquest trofeu amb la final dels aficionats. Crec que enguany hem donat un vot de qualitat i sobretot de fer partícips a la gent del poble per a que disfruten i que ens facin disfrutar. Com no, agrair a l'Ajuntament per la implicació que té, que sense ells no seria possible, més a les empreses patrocinadores que han nombrat Sauret, i això és. I també donar l'enhorabona als pilotaris històrics que avui homenatjarem, i en especial una persona que per mi ha sigut molt especial, com és un tio Galant que per circumstància va tindre un accident aeri i no ha pogut vindre, i fer el meu xicot de reconeixement a la persona que em va donar a mi l'amor per aquest esport. Així que gràcies a tots i va de bo. Anem a homenatjar a 3 que van portar el nom del poble a molts pobles jugant en el carrer i
i m'atrevisc a dir que van ser els millors dels millors del carrer. Entre ells, si n'hi ha aficionats de la pilota, sabran que l'equip de Xeraco ha guanyat 14 o 15 vegades el campionat autonòmic, però no li ha guanyat mai a l'equip de Daimús. Passem a entregar el record o reconeixement a aquestes tres persones. El primer, que isca Pepita Banyuls i els nets Luca i Dida, que arreplegar el trofeu de Nadal. El trofeu de Galant. Una abraçada a la iaia. Molt agraït estic. Li veig reconegut el meu home, el que ha fet. Gràcies. Ara és el turno de Ferran i Joel, que replegaran el de Fernando Bolla. I l'entrega a Carla, que és neboda. Ahí estan el fill i el net i la neboda. Enguany és especialment emocionant este acte. Enguany el que no plora no ix de si. I ara Rosana, Mònica i Ana Rosa arreplegaran el de Pet del Negre. El que ha entregat el trofeu és l'alcalde, si no el coneixeu. Aquestes tres persones que hem homenatjat han sigut tres jugadors tan importants o més que els que vam homenatjar l'any passat, perquè els tres han sigut figures i suport d'aquest esport en el carrer en Daimús durant molts anys, però també Pet del Negre en Palma i en Ador, era l'amo dels dos carrers. El Galant en el Real de Gandia, era l'amo dels dos carrers. Fernando, perquè era tan important Fernando que com era un dels millors jugadors del poble, entrenador de l'equip de futbol, era tanta cosa que no tenia tant de temps de fer-se gran en la pilota, però jo m'atreviria a dir que era, si no el primer, el segon en saber jugar del poble. I acabant en el carrer de Rafael Cofer feien fredat i el que he dit abans. El millor equip teòricament era el de Xeraco, però estos tres no els han pogut guanyar mai. Bé, és molt emocionant això, la veritat. Estic en un... A veure si puc acabar sense emocionar-me. De veritat que això és una alegria per mi. Res, que guanya el millor, que gaudim del trofeu i va de bo. Gràcies.